I llavors una vegada vaig anar al metgessa i li vaig dir, escolti, és que clar, tinc 40 anys, com és que estic tan cansada? I em diu, oh, noia, diu, és que els que teniu polio baixeu l'escala, però en comptes d'un amb un, de dos amb dos o de tres amb tres. I és així. Nosaltres, una gran majoria de la gent que vam ser afectats per la polio, que vam lluitar per posar-nos, per fer la vida normal i el màxim de normal possible, ara estem afectats del postpolio. I postpolio és un agreujament de l'estat. O sigui, estem com en els inicis, quan jo estic una mica com en els inicis, quan vaig agafar la polio. Això de l'instint de superació que tu dius, és que és una paraula com la felicitat. Això què és? Sí, fas el que et toca. No el que et toca, el que pots, el que et ve de gust. Si tens ganes de fer coses, les fas i ja està. M'agrada molt escriure ara a mi, no? I llavors l'altre dia llegia que els bons guions de les serials televisius aquests de moda, de les quals et soc, bueno, de moda, importants, dels quals en soc molt fan, han de tenir molts punts de gir. Doncs la meva vida té molts punts de gir. Escriure ara a mi, no? I llavors l'altre dia llegia que els bons guions de les serials televisius aquests de moda, de les quals en soc, bueno, de moda, importants, dels quals en soc molt fan, han de tenir molts punts de gir. Doncs la meva vida té molts punts de gir. O sigui, des de... Clar, el primer és la polio, però després han anat passant coses i n'he tingut molts. Llavors, quan ja creia que la vida ja anava, aniria cap aquí, pam, passa alguna cosa i gires. Llavors, pam, altra vegada cap aquí. La Montse Rodó té 58 anys i des dels 6 mesos que pateix la polio, una malaltia que va adquirir de manera contagiosa en els anys de règim franquista i que afecta principalment el sistema nerviós. Però la protagonista d'avui del Contrast no només ens parla sobre la polio. Coneixem una persona valenta, mare de dues filles i un fill, que ha treballat en allò que li agrada, que s'ha trobat amb adversitats a la vida i sempre les ha superat amb el seu somriure. Ara escriu al seu blog La Piga Interior i en la seva descripció es defineix com a dona i mare que vol tornar a omplir el seu món només amb les coses que val la pena viure. A més va ser els 6 mesos, amb la qual cosa és que és tota la vida. O sigui, no hi ha un abans i un després. Ja, al començament ja he sigut sempre amb això. 6 mesos, l'epidèmia que hi va haver a Terrassa molt, molt greu, i ja està, ja vaig agafar la polio. I llavors vaig quedar que ni tan sols m'aguantava la cadira. O sigui, res, com un titella, una cosa... I llavors van fer un centre de rehabilitació i, mica en mica, amb molt d'esforç em m'expliquen la família, m'han explicat que jo m'hi esforçava molt, potser d'aquí ve ja el tema. I amb molt d'esforç, i amb els 3 anys vaig començar a aguantar-me dreta. Molts dels malalts de poliomielitis van denunciar que l'estat franquista va ocultar l'epidèmia que va permetre el seu contagi entre els nens nascuts el 1950 i el 1964. La Montse té la seva visió dels fets. Nosaltres, una gran majoria de la gent que vam ser afectats per la polio, que vam lluitar per posar-nos, per fer la vida normal i el màxim de normal possible, ara estem afectats del postpolio. I postpolio és un agreujament de l'estat. O sigui, estem com en els inicis, quan jo estic una mica com en els inicis, quan vaig agafar la polio. I això, aquí no hi ha una deixadesa per part de l'administració. Llavors, tirar les culpes al règim franquista perquè vam agafar la polio, quan ja hi havia unes vacunes, diuen, o que no es va dir que hi havia una epidèmia, doncs sí, bueno, clar, sí, vale, d'acord. Però jo penso que ara ja ho tenim i ara el que s'hauria de fer... Pensa que hi ha gent que està lluitant moltíssim per tenir la malaltia llarga o la jubilació anticipada i que no els hi volen donar perquè el tema de la polio és una cosa... I llavors jo vaig tenir sort, no és sort, però vaig tenir... Un metge que em va fer una lectura de lo que havia tingut i del que em passava i me la va aconseguir. I clar, però això no tothom. És una de les lluites de la gent que tenim postpolio. La Montse no ha deixat que la polio l'impedís desenvolupar-se, sempre tenint en compte alguna dificultat en l'esforç, però ha pogut tirar endavant amb tota normalitat. Ara està patint la postpolio, un símptoma que produeix un deteriorament de la malaltia,
tornant a patir les conseqüències de quan era una nena. La polio és una malaltia del sistema immunològic, del sistema neurològic. Llavors t'ataca el sistema nerviós. El sistema nerviós deixa d'emetre l'electricitat, per dir-ho d'una manera, llavors la musculatura no rep la senyal. Aquesta musculatura es debilita i arriba a morir-se, no? Llavors, arrel de totes aquestes rehabilitacions, el sistema nerviós el que fa és buscar altres branques, altres maneres d'arribar, no? O sigui, busca substituir el nervi que és mort. I llavors, amb un nervi que només tenia una funció, potser en fa dues o en fa tres, per arribar al muscle. Què passa? Que quan fa 30 anys, 40 anys que aquest nervi fa servir aquesta altra, o és utilitzat per tres funcions diferents, el nervi es cansa. I això és quan hi ha aquesta davallada de la funció. Per exemple, ara no tinc força. O sigui, pensa que jo amb 20 anys anava a Barcelona a estudiar i no portava, anava amb el tren, no portava ni bastó ni res, anava sola, portava els llibres, portava les coses i no tenia cap... Bueno, tenia més problemes que altra gent, però m'aguantava dreta al mig del vagó encara que es movés. I ara no sóc capaç d'anar al carrer sense crosses. No només ha hagut de portar a l'esquena el malestar de la polio. La Montse és una dona que ha patit diferents entrebancs, com va ser la mort sobtada del seu germà amb només 33 anys i la del seu pare poc després mentre s'estava separant, havent-se d'ocupar ella del negoci familiar i de les seves filles. Vaig estudiar per ser interiorista, després vaig fer escenografia teatral, m'hi vaig dedicar un temps i després em vaig casar i vaig tenir la Carola. Llavors, com que el pare de les meves filles era músic i hi havia una certa, més artistes, doncs va arribar el moment en què el negoci familiar, la pastisseria dels meus pares, que estaven ja a punt de retirar-se, la volien tancar i amb el meu germà, que també tenia dues criatures petites, vam dir, bueno, agafem el negoci familiar, una pastisseria molt de... Bueno, que ja tenia prestigi i tot això, i ens hi dediquem. I en aquell temps va néixer l'Estela, quan ja havíem viscut amb el meu germà que sí, que ens quedàvem al negoci, vam posar-hi ganes, i clar, tota la vida havíem conviscut allà dins. O sigui, jo tota la meva vida havia fet de dependent de la pastisseria. Llavors vam tenir la mala sort que el meu pare, que era el que encara només tenia 61 anys, va tenir un ictus i va morir. I llavors ens vam trobar el meu germà i jo sols, amb les criatures petites i amb les parelles bastant com enfadades de que estéssim treballant els caps de setmana i molts dies i tot això. I llavors, al cap d'un any just, el meu germà va morir, també, d'un càncer. Clar, llavors jo em vaig veure incapaç de tirar endavant un negoci en el qual l'obrador era importantíssim, hi havia 4 o 5 operaris i sense algú que el portés, i bueno, vaig decidir tancar. Seguidament em vaig separar. O sigui, vam fer com una neteja d'homes a la vida i ens vam quedar la meva mare, la meva cunyada, les meves nebodes, les meves filles i jo. O sigui, 6 dones. I difícil, vull dir, allò, però clar, quan hi ha criatures petites, perquè eren molt petites, doncs has de tirar endavant per els nassos i a més amb bona cara. O sigui, no pots estar molt decaigut. Vaig trobar una feina a la Caixa Terrassa una temporada i després ja em va rondar la idea de fer-me un projecte d'autoempleo. I el vaig fer. I vaig començar un projecte per fer joguines, de fusta i de roba i tot això. La Montse també va patir el que ell anomena la piga interior, el que semblava un tumor que li va desaparèixer i que la va portar a escriure en el seu blog. Amb tot això ja vaig tenir un altre entrebanc físic, una mena de pseudotumor cerebral que no em va afectar més que el fet de treure'l, que no era res, però clar, tot aquest trastorn i tot el postoperatori i tot això, doncs ja va ser quan vaig decidir que potser valia la pena. I vaig aconseguir aquest metge, va ser una entrevista molt, molt divertida i em va dir, bueno, doncs em dones prou de eines per demanar-te la invalidesa. El pseudotumor que vaig tenir, jo deia que allò era una piga, que no... Perquè jo sóc piga. Sóc pillada. I la veritat és que el metge que em va operar
va dir que em van treure i que no sabien què era exactament, que no l'havien vist mai. I bueno, em va semblar un bon nom, la pell interior. La Montse ha conviscut tota la vida amb la polio, una malaltia que l'ha acompanyat també a l'hora d'afrontar moments difícils. Malgrat viure circumstàncies complicades, ella no ha renunciat a fer allò que més li agradava, allò que volia, tot i que sovint ha estat el camí més complicat, menys còmode. Això de l'instint de superació que tu dius és que és una paraula com la felicitat. Això què és? Sí, fas el que et toca. No el que et toca, el que pots, el que et ve de gust. Si tens ganes de fer coses, les fas i ja està. No sé si és superar-se. Suposo que el que intentes és ser com tothom. No? I això. I el com tothom, bueno, com tothom que t'agradi, diríem, no com tothom. I llavors, si t'has de superar, t'has de superar. Sí que penso que em vaig cansar potser més del compte, a vegades penso. I a vegades per això penso que estic una mica així, que potser vaig esforçar-me massa en una sèrie de coses. I per això et dic que moltes de les dones tenen postpolio i no tants homes. No és una qüestió sexista, sinó que les dones tenim un desgast del cos més important. Una de les coses que penso que m'ha anat molt bé també és que, clar, vaig preveient que la cosa anirà menys. Que això la gent, encara que pensa, sí, ja em faré gran, però ja em mantindré, no, jo ja sé que la cosa anirà menys. Per tal, haig de ser previsora. Per això visc en aquesta casa, eh? I per això fa uns anys que vaig pensar, bueno, doncs, potser que, com que arribarà un dia que no podràs fer coses amb les mans com tota la vida he fet, potser que em dediqui més a fer anar l'intel·lecte, que ja m'agradava, però que no... Llavors, què hi ha que no t'hagis de moure la cadira a escriure? Doncs ara escriurem. Ara, satisfeta, amb un somriure a la cara, tot i saber que empitjorarà físicament, sap que ha fet allò que sentia i que el que no ha aconseguit no ha estat perquè no ho hagi intentat.